Jo crec que ja podríem començar, perquè tenim ja bastanta gent en línia. Perfecte, sí. Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Benvinguts a la primera taula rodona de la Comissió de Joves. Aquesta és virtual, segurament en farem més de virtuals, però també esperem tard o d'hora poder-ne fer una presencial i poder-nos veure en futures ocasions. El plantejament d'organitzar aquesta taula va ser una mica pensar en les diferents... sempre pensem en la professió de l'economista com una persona fiscalista, una persona dedicada al sector mercantil, concursal, quan hi ha moltes professions relacionades amb el món i d'empresa. Hem volgut comptar amb tres headhunters reconeguts dins el món de l'economia i de l'empresa, així com amb el Ricard Lacuesta, que és el responsable del SOAP, del Servei d'Orientació i Assessorament Professional del Col·legi d'Economistes. Volia agrair la presència de més de 50 persones, entre elles companys i companyes del Col·legi d'Economistes, sobretot els joves economistes, joves advocats, que també han volgut formar part d'aquesta activitat, d'aquesta taula rodona, així com membres de Pimec Joves. En aquest cas, doncs, també comptem amb el Josep Soto, que és el president de Pimec Joves a nivell de Catalunya. I també la resta de persones que els ha resultat interessant en aquesta taula rodona i a través de xarxes han conegut la sessió i s'hi han volgut inscriure. Passo ara breument a donar... passo la paraula al Ricard Lacuesta, que és el responsable, com us he comentat, del Servei d'Orientació i Assessorament Professional del Col·legi d'Economistes. Hola, bona tarda a tothom. Donar-vos la benvinguda. Felicitar a la Comissió de Joves Economistes per aquest esdeveniment que han organitzat. Sé de la dificultat que és organitzar-ho i, per tant, felicitar-los i l'esforç que han fet. També agrair als ponents que hagin vingut i hi siguin tan altruistes de compartir les seves experiències amb nosaltres. Crec que és una oportunitat, i també agrair als participants i assistents això, que vulguin aprofitar aquesta oportunitat. Aprofito breument el moment per recordar-vos que hi ha dins del Col·legi d'Economistes aquest servei, el Servei d'Orientació i Assessorament Professional. És un servei que està funcionant des de primers, des de l'any 2012. Hem estat treballant tots aquests anys amb un triple objectiu, jo diria. Un ha estat i està gestionar la bossa de treball. En el 2018 es va canviar l'aplicatiu i ara tenim un nou aplicatiu que s'està utilitzant i fomentar l'ús d'aquesta bossa per part de l'empresariat. I un tercer objectiu seria el d'assessorar el nostre col·lectiu d'economistes en qualsevol assessorament que necessiti a l'hora de recercar o buscar nova feina o canviar. Donar-vos també alguna xifra significativa. En els darrers 5 anys, fins l'any 2019, el creixement del nombre d'ofertes al Col·legi d'Economistes ha estat bo, ha estat significatiu. De fet, hem doblat el nombre d'ofertes. Ha hagut un creixement en els darrers 5 anys fins l'any 2019, de més d'un 115%. En l'any 2020, l'efecte pandèmia també s'ha notat, el nombre d'ofertes publicades, i acabo d'extreure les dades encara recents. S'ha reduït el nombre d'ofertes publicades en el Col·legi d'Economistes amb més d'un 50%. És a dir, l'efecte pandèmia és evident. També dir-vos que s'han anat presentant col·legiats que hem anat assessorant aquests anys, ja sigui en via presencial. Evidentment, aquest any passat ho hem hagut de fer molt més per videoconferència. S'ha fomentat i ha anat bé a tothom. Abans, probablement, el col·legi estava poc acostumat a fer a utilitzar aquestes eines i la societat en general. Crec que ens ha anat tots molt bé. En quant als nostres col·legiats, doncs, bueno, dir-vos que s'inscriuen poc a les ofertes que es publiquen. Tenim una mitja de candidats que es presenten per oferta baixa o relativament baixa. Això quan els professionals com els que tenim en aquesta taula avui venen a buscar fonts de reclutament, una d'elles segurament pot ser el Col·legi d'Economistes. Estem donant una resposta baixa. És evident que depèn del perfil que estem buscant. No és el mateix buscar un nivell gerencial amb un salari alt que un assessor fiscal temporal amb un despatx
de comarques, segurament no és el mateix i no té el mateix número de resposta, però dir-vos que tenim poca resposta. Per tant, animar-vos als col·legiats que us inscriviu a la bossa de treball, que busqueu les ofertes. Algunes són molt atractives i altres són, efectivament, per gent que comença. I res més, sí que es verifica que les empreses estan recorrent bastant habitualment al Col·legi d'Economistes a buscar professionals. En aquest sentit, animar-vos a utilitzar la bossa. Res més, benvinguts i tirem endavant amb aquesta taula. Gràcies. Molt bé, Ricard. Moltes gràcies. T'agraïm la participació i animem els joves economistes a usar aquest servei, també a les empreses que tenim a la nostra disposició. Simplement provar-lo, contactar amb tu per poder veure doncs, quines possibilitats hi ha. Dit això, passo breument a presentar-vos als ponents de la taula rodona. Comptem amb la Alicia Garballo. Perdoneu. L'Alicia Garballo és headhunter responsable del sector Tax and Legal per a l'empresa Clare Hoster, especialitzada en la selecció de càrrecs directius i middle management. Amb experiència prèvia com a advocada, amb exercici i amb màster en recursos humans, actualment està especialitzada en la detecció i incorporació de perfils fiscals, també de perfils legals per despatxos, empreses i firmes de serveis professionals. També comptem amb el Javier Mediavilla, que és llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona i màster en Dret Esportiu per l'ICAP. Actualment està cursant un màster de Recursos Humans a l'EAE i és Legal i Tax Headhunter, i ell destaca com a vocació seva les persones i la relació entre elles. I per últim, en tercera posició, comptem amb Alberto Miranda, que és de fa 20 anys és soci de la consultora a Casa Talents Status M Partners. Destaca que ha realitzat més de 10.000 entrevistes de treball, gestionant processos de selecció per companyies en sectors diversos, com el gran consum, la banca i la indústria. Forma part del comitè executiu internacional de M Partners des de fa més de 10 anys, on ha ocupat diferents posicions. Actualment, la posició que desenvolupa és Global Chairman. És llicenciat en Dret per la Universitat de Navarra, màster en direcció amb un MBA per ESADE. Presentats els tres, bona tarda. Jo voldria començar aquesta taula rodona fent-vos una pregunta una mica genèrica del treball, no? Que seria quines són les feines més buscades a dia d'avui en el món de l'economia i de l'empresa. I bona tarda. Si us sembla bé, començo jo, després ja em traieu la paraula, Alberto, Javier. Bueno, des del meu punt de vista, no, sempre serà un punt de vista des d'un mercat legal i fiscal, les posicions en aquest àmbit, jo diria que en primer lloc sempre són posicions vinculades amb els fiscalistes, no? O assessorament fiscal, ja sigui un assessorament fiscal recurrent o bé més enfocat a la planificació o assessorament fiscal, no? Seguit això, jo diria també posicions d'advocats mercantilistes, bé en l'àmbit societari, contractual o inclús ja no tan corporate, només M&A o d'operacions, no? I siguin tant per despatxos, assessories o empreses de serveis professionals, jo diria en gran mesura, també per posicions in-house o internes d'empresa final, no? Sí que tenint en compte que moltes vegades els fiscalistes en l'empresa final acaben sempre, no? Normalment, en la majoria de vegades, depenent del departament financer. Seguit d'això, jo diria l'àmbit laboral, no? Advocats laboralistes, o tècnics laboralistes també, i sobretot en aquestes circumstàncies actuals, no? Jo penso que ha cobrat molta rellevància aquest perfil en la situació Covid, no? I de pandèmia actualment. Poder seguir dels fiscalistes i els mercantilistes o inclús en una posició superior ara mateix, no? Però bueno, sempre estic parlant en termes generals. I per últim diria perfils processalistes, tenint en compte dins del processal m'he permès també incloure perfils concursalistes, no? En l'àmbit concursal i també tenint en compte la conjuntura actual, no? La situació actual de Covid, que sembla, encara no, però que serà bastant imminent que el moviment de mercat en els perfils concursalistes
i o processalistes, eh? Però sempre ara dic, tenint en compte més l'àmbit concursal, doncs tindran més rellevants. No? Com ho veieu vosaltres? Quina opinió teniu, Javi? Jo, des del punt de vista, tens raó amb tot el que has dit. L'únic que afegiria és una petita cosa que crec que estaràs d'acord amb mi, que és el tema que també hi ha al mercat, sobretot en el sector legal, hi ha molta recerca de socis amb cartera, sigui de l'àmbit fiscal, sigui de l'àmbit laboral, sigui de l'àmbit concursal, de qualsevol àmbit del dret, a mi tinc molta demanda en això, en socis que es vulguin integrar en un altre despatx o que vulguin col·laborar en un altre despatx i que tinguin una partida cartera de clients, vale? per crear doncs, un despatx més gros, més multidisciplinar, i tal. Però tot el que has dit, estic totalment d'acord amb el fiscal i amb el mercantil i també amb el laboral i concursal, jo crec que aquest any és el que tindrem més demanda. A laboral i a fiscal, a laboral s'ha notat molt aquest any i a fiscal és continu. Sí, efectivament. És a dir, jo ho enfocava més des d'un punt de vista de l'especialització, no tant del grau, diguéssim, d'experiència. Vale. Per la raó, en el sentit que, i més en els últims temps, jo penso que ens deia de la pandèmia, del Covid, que professionals amb cartera, cada cop més, i jo penso que anirà encara més, no? Es demana aquests fons de comerç i posicions altes directives, sobretot amb fons de comerç. Jo diria, socis o no, però cada cop més es demana fons de comerç, no? Jo m'he trobat inclús posicions intermitges o que també ho demanen i em tirava l'atenció, no? Ara cada cop més. Sí. Sí, jo estic totalment d'acord amb tu, Alicia. Jo crec que has tocat els punts claus. Jo anava fent així i veia l'Àlex Agarra que també anava fent així i jo crec que has tocat els punts claus i crec que en l'àmbit legal i fiscal és això. No sé si l'Alberto, que he vist que tocava altres àmbits, no sé quines posicions són més buscades. Sí, bueno, jo sortint una mica de l'àmbit legal, que vosaltres, la veritat, sou experts i sabeu molt més que jo, ja... Parlant de l'empresa en general, diguem-ne, el que més que posicions, d'entrada parlaria de sectors. Hi ha sectors molt castigats per la crisi i sectors no tan castigats per la crisi. Llavors, quins sectors no estan tan castigats per la crisi? El sector de consum, el que és gran consum, ha tirat molt. Tot el que és alimentació és un sector que ha tirat molt. Ha tingut creixements del 5, 7, 10%, que és molt. El sector tecnològic també tira molt i el sector farmaquímic també. Aquests sectors han sigut, durant aquest any passat, han anat força bé, no? Ha anat malament el turisme, tot el relacionat amb la mobilitat, però aquests sectors han anat bé. Llavors, dintre d'això, els perfils que més es busquen sempre són els perfils comercials, de venda, perfils d'assessor de comptes, de, bueno, perfils comercials és el que més es busca a l'empresa en general, no? Llavors, jo intento, no sé, a vegades assessorant coneguts, persones que han acabat la carrera fa poc, jo sempre els intento dir, home, la perspectiva és negativa, però, home, si t'enfoques en els sectors que no van tan malament, bueno, pot ser-hi opcions, eh? O sigui, m'agrada ser, en aquest sentit, una mica bueno, positiu, eh? O sigui, no, depèn dels sectors, i alguns poc castigats, altres no. Molt bé, perfecte. Doncs gràcies. Penso que el Joan tenia una pregunta. Sí. Bueno, seguint una miqueta amb l'ordre natural, una mica del que teníem previst de la xerrada, una de les incògnites que tenim és quines noves formes hi ha de trobar feina, no? Fugint una mica de la manera tradicional de buscar feina. Quines noves formes hi ha ara mateix? Gràcies. A veure, jo amb això, el que si començo, tampoc diria que no n'hi ha tantes noves. O sigui, la manera de buscar feina principal és el boca a orella, ara i fa 20 anys, i fa 30 i fa 50. Això és el que més funciona, sempre. Després d'això, si enfocat el que jo dic, bueno, que es diu una búsqueda passiva, no? Una búsqueda reactiva, que és que jo m'apunto a ofertes que es pengen. No? Llavors, home, els portals més generalistes, ja sé que aquest no agrada molt, però aquest és el principal que hi ha a Espanya, que és l'Infojobs. No? Alguns pensen que aquí, home, això no és pel meu nivell. Infojobs, posicions fins a 50-60 mil euros es busquen molt habitualment. Eh?
i després d'Infojobs com portal generalista, tindries també LinkedIn, també posa ofertes. No? Aquests dos són els portals principals per una búsqueda passiva. Després hi ha molts més petits i molts diversos, però són els principals. Després el que tens són els canals més especialistes. Home, si jo busco un economista, doncs, bueno, contacto amb el Col·legi d'Economistes, no? Si buscant un químic, contacto amb el Col·legi de Químics, no? O sigui, ja, quan busques perfils més concrets, doncs llavors ja utilitzes les borses bueno, especialitzades que n'hi ha, no? Que ofereixen col·lectius professionals, no? Bàsicament és això. Jo lamento dir que, home, 9-9-9, hi ha moltes webs noves que surten, molts portals, però la realitat és que LinkedIn i Infojobs com generalistes es mengen, jo diria que el 95% del mercat. Després hi ha coses més especialistes i és una altra història, no? O sigui, ja tenim col·legis professionals, tenim escoles de negoci, no? Tenim, jo el que diria serien aquests dos canals són els principals. Aquí a Espanya, si estiguéssim a França, parlaríem del Viadeo, que té molta pegada a França, no? Que és diferent. En altres països funciona, però LinkedIn realment aquí i Infojobs són els principals, diria jo, eh? Sí, jo la veritat és que estic bastant d'acord en aquest sentit, tenint en compte això, que després les de negoci o col·legis especialitzats en funció del perfil que estem buscant, no? Com bé deies, si busquem un economista, doncs anirem al col·legi d'economistes, a la borsa de treball, no? Si busquem un advocat més mercantilista i depenent, no? Doncs també anirem a la borsa de treball a l'ICAP. Però jo estic plenament d'acord amb tu. La veritat és que... No sé tu, Javi. Jo per afegir, afegiria dos portals que funcionen molt bé, vale? A part de l'Infojobs, que és, òbviament és, jo crec que anar una mica amb el Perenna que ha dit l'Alberto, que són Indeed, perquè Indeed està molt bé, ho dic sobretot per la gent que està buscant feina actualment, perquè tu t'apuntes a Indeed, que no costa res, en un moment fiques Indeed a Google i et dones d'alta, doncs, que t'arribin posicions de finances o que t'arribin posicions de legal, i cada setmana t'arriben totes les posicions que hi ha, doncs, a Barcelona, o a Catalunya, o a Madrid, on tu siguis o on fiquis l'ubicació. I després hi ha un altre portal que es diu Glassdoor, que jo crec que és una eina que funciona molt bé, sobretot per tema financer, per fer financers, per buscar feina per allà. Doncs jo són dos portals que, a part de l'Infojobs, dels col·legis d'advocats, col·legis d'economistes i col·legis de químics, jo són dos portals online que crec que són molt fàcils d'utilitzar, i que si esteu en recerca, i si la gent està en recerca, els candidats estan en recerca activa, són dos portals que funcionen molt bé. Jo volia afegir això només. Sí, també, i poder també InfoEmpleo. InfoEmpleo, exacte, també InfoEmpleo, exacte. Jo sempre dic que això, sempre que parlem del que diem la búsqueda passiva, no? Que és busco ofertes, però hi ha una manera també és que fa una búsqueda activa. O sigui, una recerca activa, què vol dir? Doncs, si tu, i això és treballar sobretot el perfil de LinkedIn. Amb el teu perfil de LinkedIn comences a fer contactes. I perquè, a veure, jo sempre dic que nosaltres, el col·lectiu nostre, doncs, bueno, això es diu al sector, no? Que nosaltres potser canalitzem el 20% de les ofertes, com a molt, no? Però el 80% de la resta d'ofertes ho fan directament les empreses, no ens utilitzen a nosaltres, no? I això és, bueno, boca a orella, i el LinkedIn, i que és una eina molt interessant, no? Per retrobar antics companys de carrera, d'estudis, de l'escola, bueno, vol fer xarxa, no? El LinkedIn, i bueno, estar al tanto d'oportunitats que puguin haver, o sigui, fer una recerca més activa, no? No tan reactiva de que busco, a veure, va, quines ofertes n'hi ha? Va, vaig i aquí m'apunto, no? Sinó fes una feina una mica més de, bueno, fer una construcció de networking, fer un branding personal, no? I això es treballa molt avui en dia en LinkedIn, és l'eina perfecta per buscar feina sense dir-ho, a més, és molt elegant, no fa falta, i alguns que ho posen, no? Em sembla que ara han posat una anella, doncs estic buscant o alguna cosa així, però és una manera molt elegant de jo estic aquí, jo no dic res, truca'm, no? Però llavors has de fer un perfil atractiu a LinkedIn, has de fer un perfil que puguin contactar amb paraules claus, no? Perquè LinkedIn funciona com un Google, nosaltres tenim eines que treballem, tenim perfils professionals a LinkedIn, però és com un Google, jo busco un controller i començo a posar controller internacional, finances, no? I llavors has de construir bé un perfil de LinkedIn amb les paraules claus perquè puguin trobar de la manera més ràpida. Això seria una recerca més activa, no? Ja no tant només passiu, a veure quines ofertes hi ha al Col·legi d'Economistes o a l'Infojobs, sinó una cosa una mica més, bueno, més proactiu per part teva, no?
Sí, sí, jo estic completament d'acord amb tu, Alberto, que al final sempre he cregut que quien la sigue, la consigue i mai he estat, quan algú m'ha demanat consell, no, què, Infojobs, tal, jo sempre he dit, tu mira on vols anar i sigues proactiu respecte a això. Exacte. I mira qui pots tenir a prop o de contacte amb aquella empresa, perquè al final és el que deies, tu has començat molt bé, de dir, el boca-oreja ha funcionat tota la vida, i és veritat, avui en dia tenim moltes més eines, però penso que el contacte directe és bastanta part de la clau de l'èxit, no? Sí, sí, sí. Jo us volia preguntar, a nivell retributiu, què podem o quines eines tenim a la gent que avui en dia parlo de joves i de no tan joves, de poder conèixer doncs, quin és el valor de la nostra feina, de la nostra experiència, no? Perquè em trobo moltes vegades que dintre d'aquests mailings o d'aquestes ofertes que hi ha en aquestes pàgines que heu comentat, moltes vegades manquen d'informació i molta d'aquesta informació que manca generalment és les condicions retributives. Per un costat us volia demanar si teniu algun informes o estudis de referència, però aprofito que tinc la paraula presa per recordar que al final tindrem un petit col·loqui, que podreu aixecar la mà llavors perquè se us doni torn de paraula obert. I no, perquè he vist que el Jordi Bosch ja tenia la mà aixecada, ara l'ha baixat perquè hauria voler portar algú en el moment. Jordi, al final tindrem tots la possibilitat de participar. I després vull fer una pregunta sobre algo que ja heu comentat. Quan parleu del fons de comerç i de buscar perfils ja de més experiència, clar, és com molt delicat, no, lo del fons de comerç, perquè al final, què quiere decir cliente propio? I quina garantia hi ha de que aquell client que avui em segueix a mi, d'aquí 2 mesos, ja sigui perquè la firma a la que m'incorporo no els hi coincideix... O sigui, què hi ha detrás de tot això, no? Bona pregunta. Jo començaré primer per la fàcil i després aniré a la difícil. Vale? Eines que jo recomanaria per tindre una guia salarial i veure com es valora el perfil d'una persona o d'un candidat o d'una candidata, jo utilitzo i ho he utilitzat sempre i són eines de competència, com Hays fan una molt bona guia salarial que està dividida per sectors, sector legal, sector financer, sector banking, IT, tots els sectors, i també està subdividida amb juniors, amb perfils intermig, directors, i allà tens una guia salarial que serveix molt. I jo sempre l'he complementat amb la guia salarial de Michael Page. ¿Vale? També em consta que hi ha alguns altres llocs on pots mirar més o menys el teu salari. ¿Vale? Jo els desconec, jo crec que vas comentar amb el Signature no sé quina comentàvem, no me'n recordo ara, però jo, per no menys el meu cas, perquè vinc de Hays, doncs sempre m'he guiat molt per la guia salarial de Hays i també per la de Michael Page, perquè era una competència directa i comparava. Jo recomanaria que miréssiu les dues guies salarials, que és molt fàcil, entreu a les pàgines web de Hays i de Michael Page i es poden veure molt bé, i de diversos sectors. ¿Vale? Aquesta seria la meva recomanació. Jo no sé si l'Alberto, que té més experiència, vol afegir algun lloc on puguis mirar una mica les eines o així. No. La veritat és que no. O sigui, jo aquestes dues em sembla que són una referència, i després és que, a veure, és molt variable en funció de les persones. A mi jo sempre dic que tu em digui el teu perfil i jo et diré que t'han de pagar, no? Però clar, perquè depèn de l'experiència, dels anys, dels coneixements, del sector... D'on vinguis, sí, exacte. D'on vinguis, si és Barcelona, per exemple, hem dit això, és Barcelona o Tarragona, Tarragona se li és una mica més baixa que Barcelona. En fi, hi ha moltes variables, no? Però ho dic, com a guies de referència ens semblen bé. Vale, perfecte. I després, a la teva pregunta del fons de comerç, és una pregunta que jo crec que ens fem totes headhunters, d'acord? Perquè tu, per exemple, si tu parles amb un soci i et diu, pues yo facturo tanto, qui et dirà que aquesta facturació no la caurà cap d'un mes, d'acord? Llavors,
almenys en el meu cas, jo no sé com ho fa l'Alícia, en el sector legal, nosaltres, clar, ens paguen per la facturació que tingui aquesta persona. Llavors, és molt important dir-ne, clar, doncs la facturació dels 5 anys d'aquesta persona dels últims 5 anys, ¿vale? Llavors, tu has de veure si té una facturació estable o és una facturació que, doncs, que ha anat fent així. ¿Vale? Si té una facturació estable, doncs ja et diu una mica, que sempre tendeix a decaure al voltant d'un 10 o 20% aquesta facturació, quan algú t'ho diu. Jo, per la meva experiència, no he trobat que les facturacions cauen. O sigui, és veritat que alguna facturació puja. ¿Vale? Llavors, sobretot el que es fa a l'hora d'absorbir una persona amb un fons de comerç és arribar a un pacte. No li compres directament o no. O sigui, és que ja, aquí em podria explicar molt, perquè a més o sigui, és un tema que em podria explicar molt. Tu pots arribar a un pacte. Per exemple, si tu ets una persona que et jubiles i vols vendre el teu fons de comerç, aquest fons de comerç no te'l compraran a la primera de canvi. Primer, el que faran és veure el primer any com ha evolucionat. O sigui, et pagaran primer una part al principi, al cap d'un any, si tu dius, pues, facturo mig milió, pues, si tu realment has facturat aquest mig milió, pues, et pagaran en funció d'aquest mig milió. Però si tu al final factures 300.000 euros, pues, et pagaran en funció d'aquests 300.000 euros al primer any. I així, el que tu estipulis durant 3 o 4 anys, ¿vale? Perquè si tu factures mig milió, doncs no et compraran una cartera de mig milió al moment en la casa que et jubilis. ¿Vale? Llavors, ho farà. Jo almenys jo m'he trobat que ho fem a trossos. Uns diners a l'inici, uns al cap d'un any, un al cap de 2 anys, un al cap de 3 anys i un al cap de 4 anys, segons la facturació dels anys que vinguin seguits. Una integració després, això era el cas d'una jubilació, una integració d'un soci és més complicada. També li demanaré la facturació dels últims 5 anys, veurem si és una facturació estable o no, però creiem que si té una facturació estable, doncs aquesta facturació es mantindrà. O pujarà o es baixarà. Normalment, jo m'he trobat que tendeix a baixar, però sempre, si facturen 200.000, doncs sempre es mira en funció d'uns entre 160 i 200.000 euros, segurament. ¿Vale? Però avui dia, al mercat, jo sempre els dic als candidats, sobretot els que tenen molta, ja tenen una experiència, i que tenen 10 anys d'experiència, em diuen, no, és que jo no tengo fondo de comercio. Digo, pues, empieza a trabajarlo perquè és el més important i al final serà pel que et valorin en un futur. Perquè al final tu pots tenir candidats que siguin candidats més tècnics, però també al dia d'avui el que busquem són gent tècnica i gent comercial que tingui aquest fons de comerç i que pugen a sinergies amb el despatx on s'hagi integrat. No sé, Alicia, si quieres, si m'he metido en un jardín, però no sé si quieres añadir algo. Sí, no, jo sí que volia afegir dues petites coses. Bueno, primer de tot, estic totalment d'acord amb tu, amb tot el que has dit. Afegir, a mayor abonamiento, no? En quant a la primera qüestió del tema dels salaris, no?, que comentàvem abans, com a eines on podem accedir, totalment d'acord, jo també em faig ús i els meus clients també. No? Però, en definitiva, sí que volia fer la notació de que al final és una qüestió també de coneixement de mercat, no? Que al final nosaltres una mica ho sabem, no? I els clients, els candidats, els professionals, moltes vegades diuen, bueno, on ho puc veure, no? On em puc recolzar per dir si puc aspirar a aquesta xifra o no, això està clar. Però al final depèn de molts factors, no? El tamany, l'envergadura de la firma a la qual estan, el component internacional de la seva trajectòria, les firmes a les quals estan treballant, depèn de molts factors, no? I al final és una qüestió més de coneixement i que no tant una informació que estigui sobre el paper, però a nivell orientatiu 100% d'acord que poden accedir a aquestes eines. No? En quant al fons de comerç propi, el que dius, Javi, i totalment d'acord, sí que en quant a la pregunta que feia l'Àlex, no, de dir, però què és fons de comerç propi? És a dir, què és? Jo penso que tenim que parlar de facturació pròpia, no només de facturació, no? I aquí està la clau. El fons de comerç propi és la facturació pròpia, en definitiva. No? I jo diria, no és només el client, o sigui, no va pen només de la generació inicial pròpia d'aquell client, que moltes vegades sí, però de vegades no? També depèn de la fidelització o el grau de fidelització que has pogut tenir amb aquest client, no? I quan veus què és el fons de comerç propi, moltes vegades quan fas aquell canvi professional i veus si arrossegues o no aquells clients, no? Moltes vegades es perd, és a dir, creus que hi ha una fidelització i quan fas el moviment hi ha un percentatge que moltes vegades es perd, perquè dius, sí que està molt fidelitzat, sembla que sí, i arribat el moment el client diu, uei, ojo que jo quiero la garantia de firma, no? I poder no marxo amb aquell soci, o poder sí, però al final el fons de comerç propi depèn de dues coses, no? En definitiva és la generació pròpia,
i sobretot, i no ni més ni en menys mesura, però el grau de fidelització d'aquell client. I resultat, quan fas el moviment. Jo penso que allà és quan veus quin és el teu fons de comerç i quan el pots quantificar realment, no? O al cap d'un temps d'aquell moviment professional, jo diria. No sé si t'he respost també una mica o he afegit una mica més d'informació al que deia el Javi, Àlex. Bona tarda. Jo, si em permeteu, primer gràcies als tres per informar-nos i il·lustrar-nos amb aquest tema. Ara ja sabem que a banda del... Jo m'enfoco una mica més en el perfil dels candidats. Nosaltres, quan es busca feina, no? Quan busquem els que hem buscat feina en algun moment, no? Que jo crec que som tots o la majoria, sempre ens preocupem molt del currículum, sobretot, que és, no?, bàsicament la formació, que és el que es veu més, no?, d'haver estudiat, d'haver tingut carreres, postgraus, etc. Si pot ser tres carreres, millor que dos. I després ens preocupem molt de l'experiència, no?, que es vegi, que de remarcar, diguem, si hem tingut càrrecs de responsabilitat i de poder-ho explicar bé amb un DIN A4, no? O si és a LinkedIn, doncs amb menys espai. Jo vull parlar, a banda de que amb aquesta pregunta, amb aquesta resposta que heu donat ara a l'Àlex, ja sabem que hi ha altres intangibles que valoreu com el fons de comerç, que al final es resumeix en que tots ho hem de fer bé, no? Perquè ho hem de fer bé, hem de treballar bé i d'aquesta forma, a més, fidelitzem el client i estem revaloritzant també el nostre currículum, si mai tenim aquest fons de comerç, no? Però la meva pregunta anava cap a les aptituds més valorades o almenys les que us demanen més, no? Aquesta, quina forma de treballar, quines aptituds que s'apartin del propi currículum, de la pròpia formació, us demanen més als vostres clients com a empresa, de cara als candidats. Sí, Arnau, jo us diria, no?, en termes generals, depenent del perfil, no? Perquè al final, si parlem de perfils més juniors, entre cometes, o més instrumentals, més de recolzament, sempre, jo penso, en termes generals, estarà més enfocat a les habilitats més hard, més tècniques, no? Inclús a vegades demanen fer proves. Bueno, doncs sí, però per què? Perquè al final són perfils, això, més de recolzament tècnic, no? Dels quals al curt o al mig termini no s'espera una evolució tan ràpida en quant a l'orientació client o no se'ls demanarà un fons de comerç propi, no? Per contra, i en línia del que dèiem abans i comentava el Javi, posicions intermitges o directives. Aquí ja sí que el focus, òbviament, no?, la part més tècnica o més hard es presumeix i anem a qüestions més de soft skills, no? Soft skills, jo diria principalment habilitats comercials i fons de comerç propi, no? Ja seria una mica el tangible de les habilitats comercials, no? El fons de comerç propi, però principalment seria això, que és el que dèiem. És que jo penso que són dues preguntes molt, molt vinculades, la que ha fet l'Àlex amb el fons de comerç i ara també el tema de les aptituds, no? Però en qualsevol cas, siguin perfils juniors, siguin perfils intermitius o directius, jo penso que és molt important l'actitud. Moltes vegades, en qualsevol procés, en qualsevol entrevista, anem allà, jo, bueno, voy a escuchar a ver qué me cuentan, no? I segons el que, doncs, encara que estiguis anant a escoltar, no?, l'actitud de cara al client final, sigui empresa, sigui despatx, sigui empresa de serveis professionals, és igual, no? Però sempre una actitud proactiva d'interès per la firma, pel soci, pel projecte, no? I després a casa tu repenses. Però l'actitud és essencial, no? I moltes vegades ho deixem de banda perquè pensem, tinc un bon currículum, estic aquí, cobro això, jo em canvio per 10, 5, 15, m'és igual, no? Però l'actitud jo penso que és l'essencial. No sé com ho veieu, afegiu una mica. Bueno, jo diria, com coses més globals, que hi ha moltes coses que pots dir, no?, que es busquen, perfils. Però diria ambició, diria confiança. És molt important en un candidat que inspiri confiança, no? Si no te'n fies del candidat que tens al davant, puf, mala cosa, no? Diria coherència, diria... No sé, podríem dir moltes coses, no? Però potser per dir alguna, sí, ambició, confiança, coherència. Coherència en què? Amb una trajectòria construïda, no? També, com deia Alicia, la veritat és que jo les funcions que manego,
la gent no canvia per diners, canvia per altres coses, perquè està emprenyat amb el seu jefe, perquè l'empresa va malament, perquè no té possibilitats de promoció. O sigui, realment el que busquen, el candidat busca moltes vegades projecte, no? Més que... I des de l'altra banda el que busca és una persona que sigui confiable, que li veus que, home, que té ganes, que té, no sé, una mica que trenar, diria jo, no? Sí, totalment d'acord, eh? Aquesta coherència, penso que és essencial. Quan explica sobretot el motiu al canvi, no? I les expectatives de cara a un projecte. Aquí té cap a veure la coherència, no? També. I moltes vegades no la trobem, eh? També és cert de dir, escolta, el canvi no encaixa, no? Amb les expectatives. Llavors aquí també, totalment d'acord. Jo estic d'acord amb ells dos. Jo crec que l'actitud a l'hora d'enfocar una entrevista i la motivació, o sigui, l'actitud i motivació van lligades, és el primordial per encarar fer una bona entrevista. Totalment d'acord. Bueno, bona tarda i en primer lloc gràcies als tres per la sessió, està sent molt interessant. Jo, algo que veig que a vegades la gent no dona la importància potser que mereix, és el currículum i sobretot el currículum a nivell de format. ¿Vale? Llavors, vosaltres com creieu que s'ha de preparar un bon currículum? Què és el que té que tenir? I també, com s'ha d'enfocar una bona entrevista de feina? I què ha canviat amb les entrevistes de feina avui en dia, que són mitjans telemàtics, bàsicament? A veure, amb això podríem estar 4 hores parlant, eh? Almenys segur que l'Alicia i el Javier també, no? Però fer una cosa molt resumida del currículum, l'important és que sigui breu i que sigui... Però és que el currículum, ara, és que quasi diria que es comença ja, fins i tot, ja ni utilitzem el currículum. Tu quan tens el nom d'una persona, tu vas a veure el perfil de LinkedIn. O sigui, si no tens perfil de LinkedIn, és que no existeixes al mercat de treball. Jo a vegades ho dic als clients, escolta'm, si no està a LinkedIn, és que no té cap interès en res. De canviar de res, eh? O sigui, llavors, quasi a vegades el mateix currículum de LinkedIn ja substitueix el currículum com a tal. L'única finalitat del currículum és aconseguir una entrevista, res més. Aquesta és la finalitat. I això és molt important, eh? Perquè dit això ja et diu com has de fer el currículum. No es tracta que t'expliquis tota la teva vida al currículum, no, perquè l'únic objectiu del currículum és aconseguir una entrevista, val? I sobretot ha de ser una cosa breu. Bàsicament breu, el que abans es deia, doncs, un dinar 4 i ja està, eh? Posar les coses més essencials. Formats, hi ha una pila de formats molt variables que poden estar bé, eh? Que estan, bueno, que circulen a la red, que fa un currículum, però jo sobretot diria que sigui breu, eh? Que sigui breu. I insisteixo que el currículum també és LinkedIn, no? Després, cara a l'entrevista... Que a l'entrevista, al final, tu el que intentes és fer un exercici d'empatia, és pensar. Tu el que has de pensar en empatia és el tio que m'entrevista, què busca de mi? Has de fer aquesta reflexió. Quan vas, veure, què buscarà aquest tio de mi, el que fa l'entrevista? No? Aquesta és la pregunta al cau que ens hem de fer, no? Que a vegades no saps qui t'entrevista, però ara, encara avui en dia, normalment, quan vas a una entrevista, tu ja saps qui t'entrevista, perquè tots estem a la xarxa. Jo ja sé que tothom, abans de tenir una entrevista a mi, m'ha mirat el meu perfil, no? O sigui, no? Que ja saps una mica. I sobretot, aquesta és la clau, no? I això diria, doncs, naturalitat, sobretot molta naturalitat, no? Que tu estiguis ben, eh? I podríem parlar moltes més coses. I després, el que ha canviat ara és que, clar, estem fent entrevistes online, no? I aquí hi ha alguns petits canvis amb això, no? L'escenari canvia una mica, no? Jo sé que, sobretot, els advocats, no? Els economistes també, assessories, esteu tot el dia amb corbata, tot això, no? Ara s'hem relaxat molt, perquè estem bueno, jo no, però hi ha molta gent que està teletreballant, no? Llavors ja no es porta ni americana, ni culata, ni res. Tot el to és bastant més informal de com es va en una entrevista. S'ha de cuidar molt el fons, no? Perquè cadascú, a vegades, ha fet entrevistes amb un tio que té penjada ja la roba, ja escampada per l'habitació, perquè ha sortit que no se l'ha fet, no? Moltes coses. Has de controlar molt el fons que tens, no? Has de mirar la càmera, no? Intentar mirar la càmera, que et captin, doncs, com estem aquí, de cintura una mica cap amunt, no només que t'agafi només la cara, no? Sinó, perquè puguis veure una mica l'expressió de la persona. Això s'ha d'assajar una mica, no? Realment això, avui en dia, que estem fent moltes entrevistes per videocalls, doncs
s'ha de cuidar, eh? D'això es podríem parlar bastant, eh? Perquè hi ha hagut, bueno, és un canvi, eh? És un canvi, això, s'ha de cuidar un escenari, has connectat una mica abans per preparar-ho, val? Insisteixo, que no t'agafi només la cara, perquè si no, llavors, no, que puguis veure amb una certa expressivitat, no? Bueno, no ho sé, són quatre idees que diria, no? Podríem dir més, no? Però no sé, la Alicia, no sé què penses, o Javier. Perdó. Jo no, en línia, la veritat. No és a afegir, perquè penso com tu, la veritat. Jo estic amb l'Alero també, o sigui, jo crec que és més informal. Jo era una persona que anava cada dia amb traje i últimament, doncs, perquè jo treballo i l'Alicia també de cara als advocats i ja sabeu que el món legal és un món, la corbata, l'americana, bueno, les sabates ben netes, tot això, o sigui, la teva imatge diu molt al món legal, però jo espero que acabem amb les videotrucades, perquè a mi no soc molt partidari, soc partidari en algun moment. Pues, amb tot això, òbviament amb la situació del Covid, però jo soc molt partidari del face-to-face, de veure una persona, però hi tindrà davant. Crec que sí, les videotrucades són el futur, sí, no, jo no ho negaré, però jo, diguem, antiga escola, però jo crec que una persona, sobretot una entrevista, és millor tindrà davant, perquè al final et dona una impressió diferent. Però al final, no ho sé, és la meva sensació, eh? Jo, de fet, ho trobo a faltar fer les entrevistes face-to-face. O sigui, i porto, farà un any ara la pandèmia al març i porto un any fent entrevistes online. I ja tinc ganes de que torni. Però jo crec que ha vingut per quedar-se això. O sigui que jo m'hauré d'acostumar i crec que tots ens haurem d'acostumar. Jo també ho trobo a faltar, eh? És a dir... Jo crec que sí, eh? però que ha canviat. I també té els seus punts a favor, també, no? Sí, té els seus punts a favor, però jo tinc moltes vegades la sensació que quan fas una videotrucada vas més per feina, saps? No coneixes tant el que és. És diferent. Quan és una persona davant, doncs, al final parles de l'entrevista i al final no et dones compte, però també acabes parlant d'ell a nivell personal, inclús teu a nivell personal. Ja veus una mica també. A mi m'agrada molt. I trobo faltar aquest tracte, jo. I jo crec que la videotrucada ha vingut per quedar-se, però espero que no tant, perquè és que estic tot el dia enganxat a la videotrucada, saps? Una persona... Bueno, la comoditat de quan tens un candidat que només puc fer l'entrevista a les 8 de la tarda. A les 8 de la tarda jo vull estar a casa meva, no? Escolta, mira, a les 8 de la tarda tu ho fas de... No, ho fem a les 7 i et connectes, i jo em connecto, no sé, això també té una part... I jo, la veritat és que, sorprenentment, he tingut empreses que han contractat persones sense haver fet entrevistes presencials, cosa que... Jo també. Però en posicions, d'un cert nivell. És complicat. O sigui, jo penso que hi ha un punt que és més còmode, òbviament per tots, per quedar-te amb el candidat, perquè és això, escolta, no puc anar, però si ho fas a casa sí, és molt més fàcil i et permet ser més àgil, no? Ara bé, quan... que és un procés que ha sigut tot telemàtic, no? Inclús l'incorporació, jo penso que tots ho hem fet, no? En pandèmia, l'incorporació és inclús teletreballant. Ostres, és fred, no? És una mica fred, no? I, sí. I ho pot fer més difícil o més complicat el tancament o inclús l'acollida després, no? I l'adaptació. Llavors, hi ha un punt intermig. Penso que hi ha avantatges i desavantatges, no? Hi ha de tot. És sí. Més avantatge. Després, amb el tema internacional, home, això és una avantatge absoluta, eh? Perquè o processos a Madrid o... A veure, no sé, jo he fet entrevistes amb persones que estan fora. He estat a Lisboa o a Suïssa. Home, això és un avanç brutal, no? Això sí que no. Però bueno, jo coincideixo amb vosaltres. Realment la presencialitat, a veure, és imbatible. O sigui, no, és imbatible de totes, no? Totalment d'acord. Inclús per a vosaltres mateixos, jo crec que és una obertura del mercat bestial respecte a quan no estàvem tan acostumats a les herramientes telemàtiques, no? De dir, vosaltres avui podeu estar captant talent del sud d'Espanya quan hace 5 anys, si no tenies pie en el sud d'Espanya, no podies captar talent. No, ara amb les eines com l'eina de LinkedIn, els que té... Bueno, hi ha eines especialment dissenyades
per professionals de la selecció, no? Amb les que tu pots contactar amb persones de tot arreu del món. O sigui, realment pots trobar un catalanito que està a Singapur, tu, i contactes amb ell amb LinkedIn directament, escolta, em pot interessar no sé què, fas un primer Skype, o fas un primer Teams o el que sigui. A veure, jo ara abans de connectar aquí, em connectava amb un client que està a Ghana, el tio, podem fer un Teams en un moment, perquè és que és més fàcil fer un Teams que agafar el telèfon i marcar-ho. O sigui, no, va, t'envio la invitació, no? Ostres, tu, això ha sigut revolucionari, realment, eh? O sigui, no. Bé, jo crec que tots qui més qui menys trobem a faltar una mica això de la presencialitat, no? Perquè jo coincideixo amb en Javier, que estem cansats de la pantalleta. I també penso que és molt cert que o sigui, quan tu veus entrar una persona, veus com s'espera, veus si truca per telèfon o si no, no sé, hi ha tota una cosa que no és amb la paraula que es transmet o no. Però bueno, veig que us heu aventurat també a parlar de futur, jo ja sé que no teniu una bola de vidre, i menys en aquest vostre sector, el mercat laboral, amb tal com amb tot el que està passant, les conseqüències de la pandèmia, etcètera. Però sí que us demano, perquè la pregunta és obligada, com veieu una mica el mercat laboral del futur, no? Quines perspectives immediates, post-Covid, percebeu, no? Des de la vostra posició, diguéssim, privilegiada en aquest sentit, no? de veure el mercat com funciona. Jo sí, ja començo jo. Jo crec que l'Alicia està d'acord amb mi, que jo crec que els últims mesos, sobretot a l'àrea legal, hi ha un moviment. O sigui, jo estic sorprès perquè jo, bueno, amb l'Alicia tinc relació i parlava confinament i tots feien una mica de por, ¿vale? Però jo crec que de juliol o de juny aquí, al mercat, a nivell laboral, a nivell legal, inclús a nivell comptable i a nivell financer, jo crec que hi ha un moviment. O sigui, jo he tingut ofertes, he col·locat a gent i tal. Llavors, jo crec que és un tema que jo crec que seguirà en moviment, sobretot a nivell legal, perquè com deia l'Alicia abans, sobretot a l'inici hem fet una pregunta que va una mica relacionada amb això. I jo crec que la resposta la dona l'Alicia abans, que jo crec que a nivell laboral seguirà en molt moviment aquest 2021, no només per acomiadaments, per des d'això, sinó per... anava a dir una cosa i s'ha anat alçant el cel ara. Ah, bueno, és igual. A nivell laboral hi haurà molt moviment i a nivell concursal encara no ha començat, però és que a un moment determinat començarà. Començarà, que hi haurà empreses que hauran de tancar. A dia d'avui surt al carrer i hi ha moltes tendes tancades ja, i a poc això anirà arribant a les altres. Esperem que no, ojalà que no, saps? Però jo, a nivell legal, el que ha dit l'Alicia, laboral, concursal i fiscal i mercantil sempre n'hi haurà. A nivell financer, jo soc una persona que ara estic intentant obrir l'àrea financera i fa dos o tres mesos que ho estic fent, i jo ara mateix pues, estic portant dos o tres ofertes a nivell financer i tampoc m'ho mou gaire, o sigui que jo estic veient que hi ha moviment a nivell financer i a nivell fiscal i a nivell comptable. ¿Vale? Quan dic financer em refereixo a aquestes rames del sector financer. Llavors, jo crec que anirà una mica per allà. Jo no sé com ho veieu la resta. Alicia, Alberto, no sé si... A veure, jo aquí diria, sortint una mica del entorn de l'assessoria, que bé, vosaltres sabeu més que jo, no? Però parlant de l'economia en general i sectors, a mi m'agrada ser una mica més positiu, no? I que això doncs, millorarà. Com deia a l'inici, doncs, aquesta guerra, aquesta batalla va a sectors. Hi ha sectors que no han estat especialment afectats, no? El sector químic, el sector tecnològic també que es compta bastant, el sector gran consum doncs no té cap problema, alimentació, aquests estan venent com mai, eh? O sigui, no, hi ha sectors que no estan especialment perjudicats, no? I hi ha altres que estan molt perjudicats, no? Tot el que és relacionat amb turisme, hostaleria, restauració, hotels, mobilitat, tot això està molt castigat, no? Llavors va una mica en funció del sector. A mi m'agrada molt no sé, hi ha un economista que jo segueixo molt, sobretot perquè és optimista. M'agrada veure una mica missatges optimistes, no? Que és aquest del Fernando Trias de Bes, no? Aquest és un economista que en sap bastant i bueno, parlava de que això
A veure, si el teixit empresarial no acaba estant realment... O sigui, està com adormit ara, doncs això remuntarà. Ara, que a nivell de contractacions, el que hi ha és... Hi ha una certa congelació amb el tema dels CERTES. El tema dels CERTES, clar, dificulten la contractació de persones al món laboral, no? Jo tinc la meva teoria personal que quan s'aixequin els CERTES hi haurà molta neteja a les empreses. Què vol dir això? Que hi haurà perfils que en un entorn de bonança, després en un entorn de crisi necessites un altre tipus de perfils, no? És diferent un financer que és un expert, doncs, bueno, porta molt bé el dia a dia, però quan necessites, quan tens problemes de liquidesa, de solvència, o tens que fer reducció de costos, potser necessites un altre tipus de perfil financer, no? I potser el que tens són serveis, no? Llavors jo tinc una, bueno, una meva teoria molt personal, i que quan s'aixequin els CERTES, llavors les empreses començaran a canviar molt els cromos, no? Llavors hi haurà un cert dinamisme al mercat, no? Però, bueno, una opinió molt personal i, bueno, amb aquesta explicació que dono, o sigui, no? Jo volia afegir el que heu dit els dos, i ja estic totalment d'acord, que al final, efectivament, com deia el Javi, tenim moviment, penso que no som un sector primera línia, no? I llavors hem tingut moviment des del juliol fins ara, crec que continuarà. Penso que és un moviment que és diferent, no? El que era fins a, abans del Covid, per dir-ho així. Tenim moviment més a l'àmbit laboral, més a l'àmbit concursal, que és el que hem dit, reiterava el Javi també, una mica menys a mercantil M&A, òbviament, no? Han baixat el número d'operacions. I afegir també el tema de la diversificació, no? Jo penso que és important de cara a les empreses, despatxos, empreses de serveis professionals, la diversificació en quant al tipus tant de client, no? Com de l'especialització. Això penso que garanteix també l'estabilitat de la facturació de la firma, no? Diria que són dos petites o dos punts claus, no? que volia afegir, simplement. Molt bé, doncs perfecte. Aquestes eren les que breument les preguntes que us havien fet els companys representants del col·legi. Ara obrirem torn de paraules. Aquí teniu l'opció de preguntes-respostes, que podeu formular les vostres preguntes. També, si aixequeu el braç, si aixequeu la mà des del col·legi, us donaran pas per poder entrar amb micròfon. I sí que breument voldria aprofitar per fer una pregunta al Ricard Lacuesta. Jo voldria preguntar una mica en relació al servei d'orientació professional del col·legi. Saber una mica quin perfil té el col·legiat que utilitza aquest tipus de servei. De ben segur el recent llicenciat l'utilitza, però també saber si hi ha més gent que l'utilitza, una mica l'enfoc del servei. Ricard, et falta el micròfon. L'havies de connectar. Tens tota la raó. Ara. Sorry. Ara sí? Sí, gràcies. Doncs el perfil són variopintos. Us hauria de dir que és freqüent que vingui algun col·legiat nou, que recient licenciat i que vulgui col·legiar-se i el primer que fa és pujar i demanar-me hora per una orientació inicial. Per tant, sí que venen gent jove. Però si s'hagués de dir quin és el perfil potser més habitual dins d'aquesta varietat, segurament són persones ja una mica grans, persones de més de 50, 50 o 55 anys, que han treballat en banca o en sectors financers, que han arribat a acords de sortida i que busquen una reorientació. És reinventar-se i això no és gens fàcil. Gens fàcil. I en un moment i situació complexa. Potser us hauria de dir que aquest és el perfil més habitual, si hagués de posar-me en algun de concret. Davant de les preguntes que s'han fet abans, i veig que tothom té molta necessitat de parametritzar, de definir com he de fer el currículum o com s'ha d'orientar l'entrevista. Jo crec que l'Albert ho ha dit molt bé. Ens hem d'identificar què busquen, què estan buscant. I a partir d'aquí sabrem adaptar-nos als anuncis. Si hi ha hagut algun anunci que s'ha publicat, sigui a LinkedIn, sigui a una facultat, a un col·legi, on sigui, dir-vos que nosaltres diem al currículum l'obra de l'artista, sens dubte. Tot el que posa algú en un currículum s'ho ha pensat molt, amb el seu criteri, no vol dir que estigui ben fet, amb el seu criteri i dona informació respecte als perfils que són. Però l'anunci que publiquen les empreses que busquen és l'obra de l'altre artista,
És a dir, dona informació sempre sobre el que estan buscant i focalitza els seus interessos. Buscarà que tingui experiència en gestió de persones, buscarà que tingui experiència... focalitza els seus interessos. I, per tant, haurem de llegir molt bé què és el que busquen i haurem de saber també molt bé quin és el sector. No és el mateix a l'hora de fer una entrevista, la nostra pròpia imatge, no és el mateix presentar-nos a una oferta d'una administració local, d'una empresa municipal, no és el mateix presentar-se a un hospital, no és el mateix presentar-se a una empresa de creativitat, un despatx que tenim aquí al costat de Gala Placídia, no és el mateix, ni la imatge, ni les preguntes que ens faran, ni el que busca el client. I, per tant, us diria, la millor recomanació és aquest procés adaptatiu, aquest identificar què busca aquest client, on m'estic presentant, i sense mentir, no mentim perquè ens enganxaran, però podem buscar, explorar tot allò que l'altre està buscant que li diguis. És a dir, si tinc experiència en gestió de persones, expliquem-ho. Com us deia, el perfil més habitual és un perfil probablement de més de 55 anys i que aquí la realitat tots som molt joves i la problemàtica és un tant diferent. Com deia, va orientat a reinventar-se i això és francament complex. Molt bé, moltes gràcies. Entrant una mica a les preguntes que ens estem trobant amb el xat de preguntes i respostes, i Núria, ja ves preparant per poder-li donar veu al Jordi Bosch, que té la matxacada, però primer us llenço una pregunta que hi ha al xat de l'Adrià Pons, que jo també algun cop havia detectat, de dir com és que es busca, és a dir, ell ens diu que li agradaria saber quin és el perfil més demanat relacionant economia i informàtica. I jo sí que és veritat que moltes vegades, potser no tant amb sector legal, perquè al final el sector legal busca en abogado economista o abogado IADE, però sí que inclús en sector financer hi ha molts cops que es demanen aquests perfils més tècnic, ja informàtic o enginyer... tenen unes aptituds o hi ha un fondo d'aptitud que sigui... Quina motivació hi ha darrere de tot això? A veure, jo el que diria és que els perfils tecnològics són els més buscats, però aquí ho sento, però no esteu vosaltres, tant els enginyers, sobretot, són els que més es demanen amb això, o fins i tot persones per fer-se en formació professional. Realment estan... mega buscats, és que no n'hi ha d'això. No? Si vols buscar feina, doncs fes un mòdul de formació professional i tindràs feina segur. No? Llavors, l'economista pot entrar a vegades. A veure, són perfils tècnics, que es busquen especialistes que tinguin formació molt específica. No? Bueno, específica, no vull dir molt específica, específica. No? Enginyeries informàtiques, informàtica de gestió, no hi ha moltes. No? L'economista en pot entrar? Bueno, a vegades pot entrar en la part aquesta d'implementacions de sistemes d'ERP, el mòdul de SAP de finances, aquí es busquen economistes per exemple d'aquests mòduls. El que passa que jo no sé si a un economista li recomanaria anar per aquí. Clar, depèn de que a cadascú li agradi, perquè és entrar, és canviar una mica el teu perfil. No? Jo em trobo molts de SAP que volen sortir del SAP, no? Perquè s'han quedat molt allà encaixonats amb implantació de sistemes de mòduls d'ERP, i després volen sortir del SAP. No? Economistes que han entrat allà amb totes les Big Four en una divisió de consultoria, i això ho fan també. No? Però sí, els informàtics és el més buscat. Aquí parlem de quines posicions són més buscades, però estem parlant d'economistes. No? Perquè, clar, si jo em vaig a l'economia en general, que més es busca, i no n'hi ha a més, perquè no l'estudien, són les enginyeries i tot el relacionat amb tecnologies, que no n'hi ha. És que la Facultat d'Enginyeria de Barcelona entres amb un 5. En canvi, a la de publicitat, relacions públiques, al Bobo Fabra, necessites un 8, no sé què, un 10, un 11 de mitja per entrar. És que és absurd, això, no? Però, bueno, què passa? No? Els nens, això de treball, d'estudiar una mica en sèrio, no els agrada tant. No, no, jo estic d'acord, Parlaríem al final d'una redirecció professional, en fi, si entes bé també la pregunta, i estaria d'acord amb l'Alberto. Sí que legal, a veure, cada cop més també, no ho hem dit abans, és veritat que cada cop més l'assessor, l'advocat especialista en dret digital, dret a noves tecnologies,
semblava ja des de fa anys que serà el futur, no? Va una mica més enrere del que pensàvem, però també hi ha gaire moviment en aquest sector. Petit punt. Molt bé. Tenim el xat que ja se'ns comença a desmadrar, eh? Hi ha bastanta pregunta i sobretot ara comentari. Fa estona que el tenim el Jordi Bosch amb la mà aixecada. Em sembla que ja li han donat... Sí, ja pots parlar, Jordi, em sembla. Et demanaria que fossis conciso, directo i escueto, bàsicament perquè hi ha, mira, una, dos, tres, quatre preguntes o quatre comentaris més al xat. Endavant, Jordi. No et sentim. No et sentim. Avanço una pregunta, aviam si després pots entrar. L'Albert Casas ens demana si podríem definir una mica els rànquings més típics dintre de les estructures legals, no? Jo, per exemple, i això jo crec que no hi ha resposta firme, eh? De dir, doncs, júnior o col·laborador... associado, tal... Aquí cadascú treballa una mica com vol, no? Perquè dintre les categories, almenys jo que he estat en dos despatxos grans i en un petit, en el pequeño eren ayudantes responsables i, en canvi, amb els dos grans, les dos rànquings de categories és que no tenien, a nivell de títol o de numerologia, no tenien res a veure. No sé què... És depèn d'on vinguis, Àlex. Jo crec, si no recordo malament, crec que tu has estat a una Big Four, no me recordo quina, crec que KPMG, si no m'equivoco. Clar, si tens una Big Four, està tot molt més jerarquitzat, i tu, per exemple, jo potser les Big Four no les conec tant, però un Garrigues, un Quatre Cases, un Uria i tal, tu tens júnior de primer any, júnior de segon any, associado senior, associado principal, i això sempre tu puges en funció d'unes avaluacions, i fins arribar a soci, que tots sabem que en aquests grans despatxos és més complicat, tens unes avaluacions, despatxos més petits, com dius tu, és ayudante, administrativo, i després tens junior, senior i responsable, no tens més, però les grans estructures està tot molt, molt ben definit, o sigui, fins i tot l'escala salarial, o sigui, els grans despatxos ho tenen molt, molt, molt ben definit. Si tu ets júnior de primer any, cobraràs tant. Si ets júnior de segon any, cobraràs tant. Si ets associat principal, cobraràs tant. Això està molt, molt, molt ben definit. Les petites estructures, no tant, però les mitjanes estructures sí que està bastant definida a dia d'avui, Llavors, clar, la pregunta que fa, que jo també l'he vist ara, l'estava mirant abans, clar, és molt àmplia, perquè ara no la veig, crec que... No, te l'he treta, perquè l'està donant resposta per jo tornar-te, però no te la podria tornar. Ah, no, però la tinc aquí, la tinc aquí. Clar, diu, podríeu definir rànquings més típics a nivell de júnior, senior, associat, soci, etcètera? Ara, és el que hem dit tu i jo una mica ara, de júnior fins a soci, tens senior, tens associat, i després diu... Dins d'aquests rànquings, quines característiques es diferencien entre ells? Clar, això, les característiques que es diferencien és l'experiència que tu vas adquirint dia a dia i el que tu vas aprenent, entenc jo. És que és molt... La pregunta que està fent és supercompleta. Es podria parlar moltes coses. No sé què vols dir, Alicia, perdona. No, dic, i depèn dels anys d'experiència, el despatx o la firma, i que depèn de cada firma. Exacte. No, això tampoc és una religió. És a dir, hi ha firmes que més o menys són semblants, però potser entre, un exemple, entre Garrigues i Quatre Cases, ni la nomenclatura és igual, ni els anys d'experiència per promocionar d'una categoria a una altra són els mateixos. Llavors, no es pot parlar en termes generals, no? No. Sí, és complicat. Jo és una mica el que també em donava una mica la sensació, perquè al final és veritat que les Big Four potser van a banda, però jo ara mateix aquí a Roc, o sigui, hi ha col·laboradores, hi ha associados i hi ha socios. Tres categories, punto. Després sí, saps quin perfil és més júnior i quin no ho és tant, però ja no està titulitzat. Exacte. Molt bé. Què més tenim obert per aquí? El Jordi, no sé si... Jordi, jo no et sento, amb la qual cosa entenc que... Tornem a provar? Deu tenir algun problema. El teu obert està habilitat i té el micro obert, amb la qual cosa és estrany que no el sentim. Jo tinc les preguntes d'ell, Àlex. Si vols, breument les puc comentar.
Endavant, endavant. Vale. Ell, el Jordi Bosch, que és un company del Col·legi d'Economistes, ens fa tres preguntes. Miro de sintetitzar el màxim possible i si voleu després ho torno a preguntar. Vale? El primer tema que es posa és el tema del viatge de continuïtat. O sigui, dins d'un entorn de precarietat laboral, ell diu que hi ha hagut gent que no tingui l'oportunitat de tenir una formació i una experiència contínua a l'hora de desenvolupar feines, a l'hora de treballar, no? Ell pregunta, i a vegades inclús pot ser per circumstàncies personals, ell pregunta una mica què us trobeu, amb quins punts us trobeu amb això, no? Si es valora doncs, que, evidentment, una persona doncs, pot haver estat, doncs, amb la situació actual del mercat, doncs, pot haver estat a l'atur, no? Malgrat sigui una persona que estigui preparada, doncs una mica aquest tema. Com a segon punt, ell es posa el tema si creieu que encara segueix valorant el tema del presencialisme més que el rendiment laboral, si era una cosa que vosaltres poseu una mica la vostra opinió. Ell posa en pràcticament totes les entrevistes que he assistit, m'han preguntat per tots els anys en els que m'he format o he treballat, però quasi mai m'han preguntat pels mèrits provats i demostrats, no? I com a tercer punt, ell posa que ell actualment és estudiant del màster Data Science de la UOC, s'està especialitzant en anàlisi de dades i com un punt de transmissió entre les enginyeries i les ciències socials. Tot i així, sovint m'he trobat en entrevistes que no entenen aquesta nova disciplina. Penso que això una mica en relació amb el que hem comentat ara fa un moment, no? De relacionat amb l'enginyeria, amb les bases de dades. Ell pregunta doncs, una mica sobre aquests tres temes. Si vols, salto jo en la primera. Deies de la discontinuïtat laboral. Bueno, avui en dia el mercat laboral entén perfectament que una persona estigui a l'atur i això, evidentment, que una persona estigui a l'atur no significa que sigui pitjor que una altra. O sigui, això va passar ja també a la crisi del 2008, que allà van quedar descol·locades durant un any, dos anys, fins i tot tres anys, no? Persones que tenien carreres laborals molt, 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 molt estables, diguem-ho d'aquesta manera, i que van estar durant uns anys trampejant, podríem dir, no? Això el mercat, això nosaltres ho entenem perfectament, o sigui, això faltaria més, o sigui, que no, ja s'entén, o sigui, després el tema del presencialisme, jo dono la meva opinió de les tres, si vols ser presencialisme, jo crec que això està canviant bastant, perquè ara s'està teletreballant i llavors quan està teletreballant ja no estan parlant ja de presencialisme, ja no es controla tant a quina hora connectes, no? Això s'està movent bastant, parlo de les empreses en general, perquè jo, per la meva experiència en assessories, veig que algunes continuen sent molt presencialistes, estan imposant que es vagi a treballar a oficina i altres no. No? Llavors, al final, clar, has d'avaluar d'una manera diferent. Ja no està en el presencialisme, sinó la feina feta, no? Diria jo. I ja la tercera pregunta ja la deixo córrer perquè ja no me'n recordo. O sigui, contesti una altra. Us la puc repetir, si voleu, eh? No, contesti el Javier, tu, l'Alicia. No me'n recordo tampoc. Estava escoltant el que deies tu i... Vale. Aquí el Jordi Bosch ens posa, tal qual us ho llegeixo, eh? Ell posa, com a estudiant del màster en Data Science de la UOC, m'estic especialitzant en l'anàlisi de dades com un punt de transmissió entre enginyeries i ciències socials. Tot i així, sovint m'he trobat en entrevistes que no s'entén aquesta nova disciplina. Què n'opineu? Bueno, que és nova, ja ho està dient ell. Si és nova, doncs ha d'entendre que no tothom la conegui. Jo tampoc la conec, sincerament. O sigui, m'haurà... Llavors, jo el que entenc són les empreses que estan al darrere d'aquesta formació, perquè hi haurà empreses vinculades amb la UOC que estan interessades en això, seran les que tindran més interès en aquests perfils. No? O sigui, no se m'acudirà res més. Totalment. I al final és, depenent, ho entendran o no, depenent de l'utilitat que pot tenir aquesta formació en el lloc. No és necessari, les coneixen perquè no és necessari, llavors no ho entendran, no? En el punt que pot ser un valor afegit, perquè hi haurà alguna qüestió o alguna part de la feina que està vinculada, llavors ho entendran. Però jo penso que és una qüestió més d'utilitat, no? I afegint una mica el que deia l'Alberto, totalment d'acord, en quant a l'atur, aquesta fase, no, això òbviament és evident, no? No és ni millor ni pitjor i menys en aquests temps, no? O sigui, molt menys. És una cosa que moltes vegades quan estàs a l'atur estàs buscant proactivament, no? Diguéssim, amb més energia, per dir-ho així, i que tirem a tot. És a dir, quan estàs buscant proactivament, moltes vegades no te n'adones de si hi ha millor o pitjor encaix, no? Sinó que tu tires i apliques a més ofertes, no? I no necessàriament en totes d'elles tens un encert,
al 80 o al 90 o al 100%. Llavors, moltes vegades, puxen també per això. I això no significa que per estar a l'atur no surti, no? Sinó que moltes vegades tirem una mica més atur. No? Presencialisme, d'acord, amb l'Alberto també, depèn de la filosofia de l'empresa, no? Però jo penso que, en definitiva, és evident que hi ha hagut un avanç en aquest sentit, en termes generals, a nivell de mercat, però que depèn de la filosofia de l'empresa. Jo, perdoneu, faré una pregunta que està al xat, perquè no ens la deixem a l'últim temps. Primer dir que en les primeres preguntes que crec que ha fet el Toni, heu respost tots amb la mateixa línia, estava molt tranquil perquè soc fiscalista i ha quedat bé clar que el tema de fiscal hi havia bastanta feina. Ara estem derivant en posicions més tecnològiques, ja començo a patir més, Sembla que ja hi ha més es busquen més enginyers que fiscalistes. No sé si dura més això, a veure si haurem de buscar feina al final, fiscalistes. Però bueno, dit això, i perdoneu la broma, aquí el preguntava, que penso que és molt interessant, si, i dic textualment, creieu que a dia d'avui tenir un doctorat està ben valorat, o és més un títol, diguem, que ha perdut valor recentment. I faig una addicional bastant relacionada, bueno, no relacionada, però, i disculpeu-me si l'Alberto ja la respost a mitges, si és així l'obvieu, que és en relació a la primera feina que es busca, sobretot recent llicenciat, si hi ha moltes posicions o moltes empreses que demanin o que es fixin molt amb la nota mitjana de la carrera, o no? Bé, jo s'ho vol sentir amb el tema del doctorat. D'entrada, el doctorat en el món laboral té molt poca incidència. O sigui, jo no sé si el tema de l'assessoria, jo no el toco tant, no? Però el que he tocat, jo diria que tampoc. El tema del doctorat és la, quasi diria que és l'antítesi de la feina pràctica laboral, no? És una persona que dedica a la investigació, o sigui, llavors, bueno, tenir un doctorat, jo crec que has d'estar molt orgullós de tenir un doctorat, perquè és la màxima excel·lència acadèmica que hi ha, i té molt de mèrit. Ara, honestament, al món laboral, un doctorat, doncs, home, de temes molt específics d'investigació i els dubto una mica, no? Doncs no. Hi ha excepcions, eh? Jo vaig estar buscant una posició a l'UB i clar, buscaven una persona, però una cosa molt particular, realment. O sigui, no. Bueno, a l'àmbit legal, ser doctorat sí que té un valor afegit. Hi ha molts, sí, sobretot perquè a nivell tècnic i a nivell de coneixements és algo que es valora molt. Jo estic d'acord amb l'Alberto, que amb altres sectors no, però jo crec que legal, jo crec que es té bastant en compte que siguis doctorat amb algunes altres rames del dret. Sí, estic d'acord també que a l'àmbit legal no és essencial, però és valorable. No és essencial, no sé si. I les persones que opositen també, no? Es valora la persona que ha estat opositant durant uns anys, això? Sí, Alicia, bueno, jo sí que, bueno, perdona, que estava parlant Alicia, no sé si... Però bueno, sí, a nivell de posicions també es valora, a nivell, doncs, si ets advocat a l'Estat també es valora molt, clar, el món del dret, tindre coneixement i ser una persona a nivell tècnica i conèixer bé, doncs, les lleis i conèixer bé el teu sector és molt, molt, molt important. Clar, sí. són fets que sí que es valoren molt. S'entén molt bé, sí. Firmes o despatxos que computen aquells anys d'oposicions com anys d'experiència. I en concret, firmes, i vinculo amb la segona pregunta, les que normalment demanen la notificació pels juniors. No, crec que la pregunta era si són moltes firmes, no? O són molts despatxos els que ho demanen. Jo diria que no. Si és molt habitual que demanin moltes firmes o moltes empreses, si és habitual que demanin una nota mitjana determinada o que s'hi fixin amb la nota de la universitat. Que es fixen sovint, tothom es fixa sovint quan demanen un júnior, no? Que ho demanin com a exigència, requisit o sine qua non, no? Per accedir, n'hi ha, però no gaire. No gaire, o sigui, no moltes, la veritat. Però n'hi ha, també depèn, no? Quan parlem de firmes o despatxos de primer nivell que estan demanant, doncs, un júnior sense experiència, amb una sèrie de requisits i amb una retribució també per sobre de mercat, moltes vegades, del mercat general, doncs, demanen requisits més estrictes i algun d'ells és la nota mitja, no? No és que es fixin, sinó que l'exigeixen. I altres es fixen com a valorable, no? Per dir-ho així, però no com a requisit imprescindible. Molt bé, hi ha una... Ah, perdoneu. Perdona, no, no. Perdona.
No, perdona, jo amb això de les notes, per afegir quatre coses, no, perquè no sé si les diràs quatre, però per afegir alguna cosa, jo estic d'acord amb el que ha dit l'Alicia. Jo crec que només els grans jocs valoren les notes, alguns jocs t'ho demanen, però a mi el que m'ha donat l'experiència, i això ja és una opinió personal meva, és que les notes d'una carrera són importants, òbviament, doncs, veuràs la implicació de la persona, si té un 8 o un 9, però que torno a venir a dir que és més important l'actitud que les notes. Abans parlàvem molt de l'actitud i jo crec que l'actitud és més important que això, ho dic per la gent júnior que ens estigui veient i tal. Crec que l'actitud, l'empenta, les ganes d'aprendre i tal, és més important. Que les notes són importants, sí, però que l'actitud per mi a la vida i a la vida professional com a la vida personal és el més important. Sí, d'acord. Això de parlar de perfils molt júniors, sense experiència. Molt júniors. Perfils amb experiència, el tema de les notes, doncs no. No, rellevants. Molt bé. El Josep, pel xat, ens fa un comentari i diu que certs col·lectius que estan fomentant molt la FP com a sortida igualment vàlida que la carrera universitària, donada que hi ha una demanda també d'aquests perfils potser sense llicenciatura, bueno, sense diplomatura o llicenciatura, però que hi ha demanda, no? I poca oferta. Que com veieu vosaltres els reclutadors, si valoreu aquests perfils, si no els valoreu, si creieu que estan en igualtat de condicions o no? A veure, jo diria, en igualtat de condicions no estan, no? Però es valoren, depèn de la posició que busquis. O sigui, no, en posicions molt, molt tècniques, tecnològiques, la FP, doncs, està entrant molt bé, i a més perquè és que tampoc n'hi ha tants enginyers. Bàsicament aquesta és una mica també la raó, no? O sigui, la formació professional tècnica tenen feina tots, tenen feina, tots. O sigui, no... Bueno, a veure, la formació en FP mecànica també tenen feina tots. O sigui, mecànics de cotxes, tu portes el cotxe al teu taller, pregunta-li al tio del taller, a veure si troba mecànics. No n'hi ha. O sigui, jo acabo de portar mecànics d'Argentina. Per una empresa d'Eivissa. O sigui, però és que no n'hi ha mecànics aquí, no? I tota la FP tècnica, ostres, és que ara el que tenim és que tenim un sistema realment molt descompensat. O sigui, tenim una taxa d'atur molt alta per la gent jove que acaba la carrera, però molt alta, però depèn de què han estudiat, alhora. O sigui, hi ha unes carències en uns sectors molt marcades en les que no es troba personal i, en canvi, hi ha un excedent brutal en altres carreres que s'agafen. No? Jo crec que aquí entraria molt un assessorament amb les escoles de com orienten professionalment els joves. No? Molt bé. Després ja, jo crec que fem l'última pregunta i donaré pas al Toni perquè tanqui. Jo crec que n'hem parlat també, perquè va una mica relacionada amb el tema dels components aquests més informàtics, tecnològics, però ens pregunten si coneixeu programes formatius o institucions que FPs mateixes, que puguin complementar les competències financeres o legals que puguem tenir els economistes o els advocats. Jo no, sí que no, amb això no tinc resposta. Sí, sí, no, em passa no una mica... la pregunta. O sigui, és una economista que vol tenir formació en què? Jo et llegeixo textualment. Sí. Que era una mica llarg, per això he volgut sintetitzar i la veritat és que ho dec haver fet fatal a l'hora de sintetitzar. Home, perquè... Digo, actualmente los perfiles híbridos financiero y tecnológico barra analítico están cada vez más demandados en el mercado. Como resultado de la pandemia, dicha demanda se ha visto exponencialmente incrementada. Sin embargo, en el ámbito tecnológico y de la inteligencia artificial no hay una correlación proporcional entre las altas exigencias del mercado cada vez más digitalizado frente a la formación proporcionada en instituciones educativas. ¿Qué programas formativos e instituciones recomendáis para completar las competencias financieras y tecnológicas?
La veritat jo, és que... Mira, jo desconec. No sé si... no sabria dir tampoc, però hi ha moltes escoles que, a veure, hi ha formacions sobre tema digital, sobre intel·ligència artificial també. Hi ha molta escola privada. Jo realment, sincerament, no ho sé. És que no m'enrotllaré molt i el resum és que no ho sé, no? Però hi ha molta escola que fa... Sobretot formació del tema digital, entrar molt al tema digital del CEO, SEM, tot això és superimportant. Tu, amb una vessant una mica més ja més de negoci, no? Conèixer aquestes herramientes és molt important, es demana molt, no? Persones que des d'una vessant més de màrqueting, no? Que coneguin el màrqueting digital, però la veritat és que no conec. A veure, no conec entitats de referència, diguem-ne, amb això. Jo no les conec. O sigui, no... Jo tampoc les conec, però penso que també depèn, és a dir, de l'especialització i d'aquell professional. S'anirà a una escola de negoci o una altra i segur que dins d'aquesta escola de negoci hi haurà formació específica en l'àmbit més tecnològic, segur, no? Ho deia, ja està feta la pregunta, en el sentit que el mercat no... O hi ha tanta formació, oferta formativa com demanda de mercat, no? Pot ser. Jo desconec. O sigui, no desconec, no conec el sector i no vull donar cap consell que... És a dir, és una pregunta difícil, ja també desconec. Ricard? Sí, si em permeteu intervenir, us diria, francament... Sonarà xino, però el col·legi d'economista pels economistes forma, o hauria de formar-vos. I, per tant, si no existeix formació, hauríem de parlar amb els nostres responsables de formació a veure si això són tipus de formació que tinguessin demanda. En principi, els col·legis haurien de ser útils per aquest. Molt d'acord, Ricard. Em sembla molt oportú la teva intervenció. Sí, perquè és la típica formació que dona un col·legi professional al seu col·lectiu si ho demana. O sigui, no. O sigui, hi ha una demanda. O li trobem sentit als col·legis perquè ens formin i ens desenvolupin en aquest sentit, o la vida dels col·legis no sé quin futur tindrà. Jo, per fer una crítica, que no és crítica, però una crítica constructiva respecte a això és que... No sé quina era la intenció de la pregunta, però al final moltes vegades la gent es focalitza en institucions educatives a l'hora de formar-se i se n'oblida per complet de que els col·legis professionals, o almenys el nostre, té un ventall de formació de tots els àmbits, des dels que fem fiscal fins que els que fan concursal, passant per anglès, per eines telemàtiques, per comercial... que és bestial i llavors, si no, jo, la meva recomanació, mirar bé el catàleg d'oferta de l'aula formativa del col·legi perquè, si més no, és molt àmplia. No, a més, dona un segell més de més prestigi, honestament, que una escola X, que no, un col·lectiu, un col·legi professional com el vostre i altres, que dona bastant... A mi em donaria confiança com a reclutador, vull dir... Toni, et passo una mica ja la paraula per tancar la sessió. Quedarà una pregunta a l'Àlex Torredemer. La vols fer tu mateix, Àlex, i tanco jo? Sí, veig, ara sí. Ens preguntes sobre cursos de training, mercats financers, si creieu que hi ha sortida o noteu augment de demanda o d'oferta laboral en aquest sector... més potser inversor, no? o de persona que treballi o hagi tingut experiència en un family office, fent... Potser en aquest any concret, no? Jo per mi és que el 20 ha estat un any una mica casuístic, però què heu tingut o què veieu al mercat? Jo, experiència més financera específica d'això, aniria a l'Institut d'Estudis Bursàtils, que està a Madrid, i no sé si també el Centre d'Estudis Financers també té coses d'això, diria. És el que més em sonen. Però poca cosa més, podria dir. Jo desconec també. No és un sector que domini. Jo quasi diria la resposta és que això, el que has de preguntar, més que a nosaltres, som bastant més generalistes, no? però és preguntar a un expert que estigui treballant amb això. Això és la recerca activa de feina. No? Escolta'm, tu coneixes, posi alguna persona, company teu, preguntar a persones que treballen a family office, escolta, quina formació es valora especialment, no? Ells t'ho diran millor que ningú, o sigui, no? Perquè tan concretes són...
Molt bé. Doncs, Toni, ara sí. Perfecte, molt bé. Doncs, bueno, jo agrair als panelistes, als companys que heu intervingut a la taula rodona. Si algú encara no us ha agregat a LinkedIn, recomano que busqueu a l'Alicia, al Javier i a l'Alberto. Penso que l'Alberto ho ha sintetitzat molt bé quan ha dit que si no estàs a LinkedIn no existeixes a dia d'avui. Tot i així, doncs, bueno, agrair a tots, també a tots els assistents, i comentar-vos que en breu rebreu els joves economistes rebreu un mail on proposarem diferents temes per la propera trobada o la propera taula rodona. Molt bé, doncs vinga, gràcies i bona tarda. Moltes gràcies. Vinga, un plaer. A vosaltres. Adéu. Gràcies. Adéu.